10 anys després de l'aprovació de la Llei de Memòria Històrica, l'Ajuntament d'Alacant va crear una comissió per substituir els carrers franquistes per altres que honraren noms més democràtics. I quan només quedaven 5 carrers per canviar, l'acte d'una jutgessa, arran un recurs del PP, va fer que tot s'aturara i Alacant haguera de reposar els carrers d'aquells que van prosperar durant la dictadura de Franco. I com hem arribat fins ací? Una comissió formada per tots els partits polítics amb representació municipal es va reunir durant mig any per debatre i consensuar els canvis. Van pactar els criteris per executar la llei. Tot seguit es van arreplegar les sol·licituds de persones, col·lectius, institucions i passar un període de 2 setmanes d'al·legacions públiques. Dels 103 noms estudiats per la comissió, només es van modificar 46. El 70% dels canvis tenen noms de dona. No es va tocar el nom de cap persona represaliada per la República durant la Guerra Civil. Els veïns ni tan sols havien de canviar-se el DNI. Només Ciudadanos i Partit Popular hi van votar en contra. El PP va presentar un recurs del que la seva notificació va arribar a l'Ajuntament dies després de l'inici del procés de canvi. Denuncia la mancança de participació ciutadana i que el canvi s'hauria d'haver produït al plenari municipal i no a la Junta de Govern. Falsedats que una jutgessa ha decidit prendre en consideració, malgrat que la Junta de Govern és l'encarregada dels canvis de carrer i la comissió es va produir sense necessitat, únicament perquè existira un procés democràtic amb actors coneixedors de la memòria històrica. El recurs és una deslleialtat que deixa un escenari insòlit en una ciutat democràtica. Alacant torna al nodo. Gràcies, Pepe.